Després, quan estaven reunits, Jesús ressuscitat se'ls va tornar a aparèixer. Val dir que quan ells se reunien, recordaven el que el bon Jesús els havia contat, el que havia fet, i feien el gest de rompre el pa, Jesús ressuscitat se feia present. I aquí ells van començar a reconstruir tot el sistema. Jesús ha ressuscitat. Per tant, el que mos va dir no era un cuento, era de Jesús és fill de Déu, mos ha mostrat una vida